Doncs ja, jo us ho pregunto. Molt bé. Sou europeus, no? Sí, som europeus. Cap problema. I porteu un any registrats al registre mercantil. Bueno, sí, bueno, no, és que jo treballava tal, però és de fa... bueno, no sé si ho tinc, eh? Són com 10 mesos, no ho sé. Un any, no us ho jugueu. Un any o res, si no, no juguem. Per tant, si vinguéssiu de, si vinguéssiu de més lluny, la següent pregunta és, registre mercantil amb quin epígraf? Només serveix activitat principal, producció audiovisual. Podeu tenir-ne altres. Podeu ser distribuïdors. Podeu fer poder publicitat. Podeu fer transmèdia. Podeu ser publishers de videojocs. Però fonamentalment heu de tenir un epígraf que digui producció audiovisual. Si no, no em serveix. També juguem amb això, eh? Perquè, ah, bueno, no, clar, però jo m'he canviat, però jo vaig començar fent publicitat. Tal i qual... Doncs no. Abans de bata sol·licitud, us aneu al registre mercantil i demaneu obrir l'epígraf corresponent, que em penso que té un cost de 25 més IVA, 25 euros. Us fan un resguard conforme allò està en tràmit, que no us entrega, no és manera immediata, però amb allò ja ho podeu penjar en la vostra documentació, ara veurem com. Però que us fa elegible. Estem a la part d'ADN, eh? Sou europeus, esteu registrats, porteu un any d'antiguitat, sou independents. Aquesta, en principi, és difícilment que la cagueu, perquè tothom és independent. Si permeten que s'hi presenti Mediapro, que és posseïdora d'un canal de televisió, no us preocupeu, tot és independent. però no, però entendreu. Volen, això és perquè no tingueu només... que no sigueu una productora subsidiària que treballa a tercers, que només teniu un sol pagador. Imagineu aquest tipus de productores, que existien, ja no, en la qual només feien productes per TV3 o per Televisió Espanyola. Únicament, i que per tant entregaven la cinta però treballant a un únic pagador que no és independent, que és un canal públic. Això no els fa productes independents perquè no tenen l'altra línia editorial. Però com que fixen un marge d'un 80% dintre la línia de facturació, dona molt de marge, perquè com a mínim us permeten que heu tenir un 20% que heu facturat a altra gent que no sigui només amb un canal no independent. No us heu de preocupar, aquesta normalment la falla un poc la gent. Sou europeus. I important, i ara que comento temes de productores que són posseïdores de canals de televisió, en el vostre accionariat sí que tingueu el 50% de gent europea. Sempre faig la mateixa broma, perquè m'ha passat, si fóssiu una petita productora de documentals i sou un matrimoni, i perquè sou petitons, i resulta que un de les persones integrants del matrimoni, accionista amb 50% de l'empresa, no té el NIE, però no té encara nacionalitat europea, que sigui 50-50, si és 51-49, no sou elegibles. Perquè la majoria dels accionistes de l'empresa ha de ser europeu. Ho dic perquè això passa molt amb compraventa d'empreses. No heu de preocupar-se. Territori europeu vol dir territori media, eh? Again, diferenciar-ho. Si no, no... Quan hi hem fet aquest ADN, ara ve el moll de l'os, que en el teu moment no ho era. Et puc preguntar quina experiència prèvia vas presentar com a prova d'elegibilitat? La prèvia? Recordo... L'he vist, perdona? Frontera. Ara demanen que dintre del currículum previ de l'empresa destaqueu un treball del qual pugueu aportar una prova de distribució internacional. Abans aquesta prova de distribució era nacional. Per tant, la majoria de gent, i no era cap problema, cap vergonya, perquè és la nostra, anava amb TV3. No passava res. Com que això passava, en realitat, a diversos països europeus al mateix moment, tenien molts dossiers. Això els va donar un problema important de logística, perquè si la porta d'entrada és molt àmplia i entra molta gent, però la porta de sortida tenen pocs diners per d'otorgar, resulta que hi ha un gran nivell de decepció. Però no s'estalvia en la part intermitja, que és molt dura, que és jutjar els projectes. Els surt molt car. Per tant, van començar a dir, home, si hem de jutjar tots aquests projectes, per total donar dos duros, possiblement que fem la porta més petita i ens estalviem tots els costos d'assessorar els projectes, que és car posar un panel d'experts, les comissions, el propi funcionari que té les piles. Per tant, van decidir, en un moment clau d'aquests canvis d'escala de punts que ho va fer més difícil, elevar el grau de la prova d'elegibilitat. I per tant, heu de presentar un treball internacional. I aquí és complicadot, perquè ha de ser... Vosaltres heu de demostrar que sou els majoritaris o els minoritaris d'aquest treball. No passa res, sou minoritaris, com si ho podeu demostrar amb credit list,
I ha d'estar datat entre el 1 de gener del 2015, el contracte de distribució, cap aquí. És a dir, no volen deals més antics a cert moment. És a dir, no volen que sigui una productora que no ha estat inoperant durant uns anys, sinó que realment en els darrers temps esteu actius i que esteu en el mercat. I com que aneu a buscar un ajut de tipus europeu o internacional, voleu que estigueu a la paix, per això us demanen que sigueu internacionals. Per tant, aquí és molt trist perquè moltes vegades en aquesta connexió amb el nou talent, els nanos joves venen amb una productora allò, amb 3.015 euros, no? Una SL, que han fet doncs, entre els tres estudiants, no? Amb ajuda dels pares, tal i qual, fan l'SL, però no tenen un track record. Tenen un currículum molt xulo amb altres empreses, però si no poden establir el link amb aquest currículum i amb aquest contracte de distribució, no són elegibles per Media, perquè el que volen és apoyar teixit industrial. Media, en aquest sentit, li fa molta patxoca el nou talent i tal i qual, però en el fons, a l'hora d'afluixar, busca donar-los-hi a les empreses. Està entès el tema de l'experiència elegible? Si després, cada un té la seva casuística. Si això no funciona, tenim els planes B i els planes C de com justificar que tenim una experiència elegible. I ara, no sé si és el vostre cas, però hi ha possibilitats. És a dir, quan l'empresa, imaginem que el Miquel no hagués tingut aquesta experiència de frontera, però que en el passat hagués treballat per Cromosoma. Doncs, si ell tingués en el seu credit list productor d'un treball dels de Cromosoma, encara que no sigui la seva empresa, com que ell és el CEO de Cornelius, diu, escolti, el meu track record a Cromosoma, tinc amb títols de crèdit, el que sigui, l'Estres Bessona, el que fos, serviria. Per tant, hi ha una manera de solucionar-ho. Però clar, has de tenir bon rotllo amb la productora Saliente, en aquest cas has de produir Cromosoma, per aconseguir el contracte de distribució de les tres persones. I que t'hi te'l donguin, tal qual, vull dir, no n'hi ha ni compulsa, és simplement posar el document. El que passa és que s'ha complicat una mica més, perquè no volen només el contracte de distribució. Volen la distribució signada des de l'1 de gener del 2015 cap aquí, i a sobre el proof of real theatrical release or proof of real broadcasting. Per tant, no només serveix que tinguis un bon col·lega distribuïdor o agent de vendes que et firmi el paper, perquè la gent es coneix i tens bon rotllo amb... Jo no, sí, tal qual, t'ho firmo. Sinó que realment, que hi ha una cosa contractual, sinó que realment això ha arribat al públic. És a dir, que realment ha hagut un broadcasting o un theatrical. I aquest és el que, amb les plataformes, que també valen, les plataformes s'han incorporat com a operadors. És a dir, si vosaltres podeu aportar el contracte amb Netflix, us serveix perfectament. I a més, amb Netflix és molt més fàcil, perquè Netflix no donarà la declaració d'ingressos. Mai ho fa. A la Media, vull dir. Però sí que us permet que automàticament, des del moment que ho pengen a la plataforma, ja és prova de broadcasting. Per tant, ja ho teniu. Això ja amb el contracte. Els operadors nous estan integrats, però que ho posen bastant més complicat, perquè és molt fàcil que un distribuïdor amic et firmi un contracte, però després ho guardi el treball al calaix i que la pel·lícula no l'ensenyi, que no hi hagi un theatrical. O que un broadcaster, que això passa molt sovint, compri els drets d'antena i després s'ho guardi al calaix buscant el moment més idoni de posar el producte que té amb antena, que això passa molt perquè els programadors, com que funcionen a partir de les audiències, han comprat moltes coses que pertenen al calaix. Llavors, el productor diu, hosti, és que necessito el proof of broadcasting, però clar, no puc forçar la màquina perquè el canal suís no em diu quan ho passarà. No puc obligar-lo que em digui quan ho passa, no? Això m'ha passat, eh? Vull dir que es va complicant. Et miro a tu justament perquè aquestes coses que parlàvem per passadissos per Berlín, no? Està entès, no? Proof of... Somos europeos, somos independientes, somos tal, registrados, somos productores audiovisuales, tenemos un proyecto del vostre currículum un producido a nivell internacional i tal. Següent pas, ja esteu dintre, ja sou elegibles. Encara no. Preguntes, Belén? Sí, sobre este paso, por ejemplo. Sí. Da igual si, por ejemplo, a mí me es más fácil conseguir las pruebas de un trabajo que se ha distribuido internacionalmente, pero no ha sido tan exitoso como otro que he producido con otra empresa y que puede... O sea, no se evalúa... El éxito que haya tenido ese trabajo fuera, sino simplemente que haya distribuido. Sí, bueno, es muy buena pregunta la de Belén, porque tiene una doble mirada. Yo siempre la hago, la subjetiva y la objetiva. La objetiva es que es un puto trámite. Ah. Es decir, en el fondo, hay gente estupenda en la agencia, de verdad que son gente estupenda, pero no todo el mundo es estupendo. Estoy pensando en alguien que no es estupendo. Y qué bueno, que es que de esos funcionarios, funcionarias de... ¿Sabes? O sea, que su sueldo es de... Horas y horas de... Hemos encontrado 400 euros de diferencia, ¿eh?
400 euros, ¿eh? ¡Qué éxito! Esto es inoperativo, porque el salario de una semana, una persona que cuenta 400 euros, que se dedica precisamente a hacer este tipo de comprobaciones sobre si la película se te ha llevado al festival, pero no era una distribución. Oye, ¿qué estamos hablando? ¿Quieres ver si esa empresa tiene capacidad de poner eso a un nivel internacional? Esa es la mirada quisquillosa. Pero es un trámite, pero hay que cumplirlo. Por otra parte, está la mirada de, hostia, si yo realmente estoy apoyando a alguien que tiene una visión internacional, coge el trabajo que tenga más luz, ¿eh? En concreto, yo recuerdo, y se puede explicar porque Tono Folguera es amigo, y además esto ya han pasado los años, pero Balseros, que llegó al Oscar, por uno de esos temas de papeles, no lo pudimos presentar como experiencia elegible internacional. En ese momento no te la pedían internacional, ¿eh? Era porque ellos iban a paquete de proyectos. Entre paquete de proyectos sí que te la piden internacional. Y tuvieron que presentar otra cosa. Otra cosa que, como tú dices, la gente ni sabía qué era. Que sí que lo cumplía, que era un trabajo pues, de la productora y tal y cual. Pero porque es un trámite, pero no lo es. O sea que a veces, a mí me gustaría, o sea, si tú pudieras, coge aquello que he tenido más bombazo de público, más track record. El audio no lo piden, pero en la época te pedían el clip de prensa, porque apoyaba el lanzamiento nacional o internacional de aquello que presentabas. Ahora no te lo piden. Eso va en el track record de la empresa, en el cuando tú cuentas quién eres. Pero antes te pedían si podía ser un clip que apoyaba. Yo siempre aconsejo que sea el más shiny con el contrato de distribución. Pero si no es lo más famoso, no pasa nada. Es un trámite. Ahora, se lo miran, ¿eh? Y si dudan, te envían un correo electrónico o una notificación, ahora ha cambiado un register mail, por correo certificado, donde te piden, ¿me puede dar más luz sobre lo que usted dice presentar que no lo veo claro? Eso, por supuesto, no quiere decir que sea que sí ni sea que no. Simplemente que estamos queriendo evaluar, o sea, que hay una parte positiva. Había una mano por ahí, ¿no? ¿Sí? ¿Me lo ha parecido? No, y no hay preguntas. Me he quedado con la del broadcasting. ¿Tenías otra pregunta tú, no? No. Estoy dopada. La experiencia de elegibilidad. Siguiente paso. Estáis casi dentro. ¿Qué os exige? Tenéis els drets d'autor. Es condición sine qua non. Y ahí es donde, cuando Miquel os hablaba de que no puntúa, pero sí que qué papel tiene en el proyecto vuestra empresa, es donde explicáis si vais a ser la locomotora, vais a ser el vagón de cola o vais a estar en el vagón de medio. Pero lo que no podéis fallar es tener los derechos de autor. O sea, quien presenta la solicitud es quien tiene el 50% de los derechos de autor sobre la obra que se quiere hacer. Que enlaza mucho con esa pregunta que también Miquel ha desarrollado, que es la cadena de valor dels títols dels drets d'autor. O sigui, habitualment, si ho fem fàcil, un documentalista el que vol és explicar la seva història, per tant, és sobre mi idea. Però es pot arribar a complicar moltíssim quan te'n vas a pel·lícules de ficció que han passat per 20 mans i 20 agents literaris, i que hi ha l'agente literario, l'autor, la primera productora, la productora que li va veure el primer guió, la primera versió, però després se lo vendió a la segona productora con el acuerdo de l'agente de ventas del libro que le había vencido y que entonces le cambió el título. Y que entonces está, pero que se basa en una obra de Drácula del principios de siglo, porque Drácula té drets d'autor. I això queda molt ben explicat, perquè el que volen veure és que teniu els drets d'autor sobre l'obra. Habitualment, en el nostre petit país, tothom ho fa ben fàcil. En el cas del Miquel m'ha semblat molt interessant perquè, com ell molt bé ha dit, si tu hables de Maradona, tens que tenir Maradona. Si no, no és Maradona, és Maradona descafeinado. Si tu parles de Miró, tens a Miró. Si no, és altra cosa. Per tant, això, aquesta mirada també la fan, eh? És a dir, és un sucedáneo o tu tienes en línia directa con lo que quieres hacer. Especialment amb els biòpics, amb documental. Però pot passar amb cine també, eh? Drets d'autor. Pregunta no. Drets d'autor. I el paper que pot ser que per allò que dèiem, que vosaltres no tingueu l'experiència elegible per demanar l'ajut, decidiu que teniu els drets d'autor, donar el 50% dels drets d'autor a una altra productora que sí que té aquesta experiència elegible i feu una joint venture. Llavors, simplement, codesenvolupeu de cara a mèdia. No us heu de casar, heu de ser bons amics i feu el viatge en mèdia plegats. Però és una manera de tirar endavant. Això passa molt sovint amb productores petites. Però el 50% els heu de tenir. I llavors, aquí podeu pixelar tant com voleu. Només hi ha dues opcions. És guió original o és guió adaptat. Dintre de guió original, és un guionista aliè a l'empresa o és, que a vegades passa,
jo sóc el productor, jo sóc el guionista. Encara que ho sembli una tonteria, ha d'haver-hi un document entre el jo guionista i el jo productora. No és cap tonteria, eh? Ha d'estar. Encara que sigueu vosaltres mateixos. I després, si és guió adaptat, totes les variants que pot haver-hi amb guió adaptat. A partir d'aquí, dues opcions. És una sessió o és una opció. Llavors, podeu fer el que vulgueu. Podeu posar tanto a la firma, tanto a l'entrega del primer draft, tanto a l'entrega del final draft, tanto a l'entrega del tratamiento. Com que és above the line, el mateix acord que feu amb el vostre guionista és el que establiu allà, i però del qual generarà els pagaments i els costos elegibles en el cas que es concedeixi l'ajut. En aquest cas, recordo que el Miquel explica perfectament el paràgraf en el pressupost, perquè l'ha ensenyat, la part de la Fèlia, que ja estava treballant en els guions, i com a development, i després la part del productor. La part de guions estava molt ben explicada i segurament ell vas entregar el primer, m'estic preguntat el primer capítol, no? Cost elegible de drets d'autor. Dit això, obra prèvia, sí, bueno, els dinerons, això no ha variat, dintre Europa Creativa, per animació us donen 60.000, per documental de creació 25.000, per ficció, depenent del pressupost de la pel·lícula, 50.000 euros, si és un import superior a 1,5 milions, i inferior a 1,5 milions, 30.000. Aquí us faig una indicació. No hi ha un link, és una pista, eh? Ara no us llanceu tots desesperats a demanar els 50.000, perquè heu de demostrar, com ho ha explicat el Miquel, en el pla de finançament de la pel·lícula, no del development, que podeu aixecar 1,5 milions o que teniu certa idea com ho fareu. Però que no hi ha cap link entre dir que demaneu 30.000 perquè la pel·lícula és inferior a 1,5 milions i que després, quan heu desenvolupat... Sí, veureu la pissarra que m'he liat. Vosaltres, aquí, suposo que heu de dir si la pel·lícula val més de 1,5 milions o menys de 1,5 milions per demanar 30 o 50. El que vull dir és que després, quan heu desenvolupat i aneu a fer la pel·lícula, ningú us preguntarà si la pel·lícula de la Valerie Summer val 1,5 milions o val menys de 1,5 milions. A l'hora de dir, vostè pidió 30 i ara se merecia 50. Aneu pel 50 i després, com que esteu desenvolupant, i part això és un truquillo que us dono, el que passa és que el truquillo té una contrapartida, i és que heu de fer un dossier fonamentat conforme podeu aixecar 1,5 milions, però que no us talleu, perquè ningú us controlarà que després el bebé... No hi ha un control de cost com a l'ICA, perquè és un development. Al ser development no hi ha aquest control de cost. Per què no hi ha control de cost? Perquè només hi ha la justificació de lump sum. De fet, no és ni un contracte. És una subvenció pura i dura, exclosa, no té res a veure amb el còmput del de minimis, per tant, és supernacional, completament complementària als ajuts amb el principi de cofinancing, el principi és de cofinanciació, per tant, compatible amb els ajuts de l'IFEC i de l'ICA, sotmesa, això sí, al tope del 50% de diner públic per a Espanya, però, com que és development, és el xocolata del lloro, perquè estem parlant del 50% del cost total d'una producció. Amb development no n'hi és a producció, per tant, no, és mínima la diferència que us pot passar, que us passeu a un 51% de diner públic. No, vosaltres poseu el que sigui coherent. El que passa és que us dono com a truquillo perquè ja que feu l'esforç i si podeu fer una bona estratègia de plan A, plan B, de fer una pel·lícula sòlida de més de 1,5 milions, aneu pel 50. De tota manera, us he de dir, si aneu a coproduir a Europa, que és el que us demana Mèdia, de seguida val 1,5 milions. És a dir, una altra cosa és que si ho feu in-house, aquí a nivell català-espanyol, això sí, podeu fer pel·lícules per sota del millor, sens dubte. Però si aneu a coproduir, sens dubte, és que no és tan descabellat passar-te del 1,5 milions, per tant, aneu a... Us ho he dit com a truco, eh? El llenç és que no hi ha cap link, ningú supervisarà després si el bebé... M'havies dit que pesaria 3.300, però com ha passat 3 quilos, de Huelva. No, això no passa. Puc fer una pregunta? Sí, sí, sí. Sí, em llenço perquè... Es diu Sources of Inspiration. I dic que jo crec que el paracetamol m'està inspirant bastant. Digues, digues. Anava a preguntar, no tens més punts per anar per 30.000 euros? De cara, jo què sé, si queda un poquito de dinero, pues li donem amb aquest projecte perquè no demana 50, demana 30? No t'ho sé dir. Ja. No t'ho sé dir perquè
És molt poquet, els, els panels van treballant i van puntuant, i al final junten tots els països amb la matrícula del país. Clac, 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 clac. I com que ara van aconseguir que vagi per qualitat, com sempre ha estat, més els punts extras, i ara no hi ha punts extras, i es volen assegurar que hi hagi aquest 27% pels països petits, no pot haver-hi allò de que, com que aquest demanament us passa per davant, no, no. No, si, si no els hi quadra, obren llista de reserva. Que a vegades ho fan. Aquí tenim experiència, en llista de reserva, i que a més que van entrar. Cada vegada menys, però posen com 3 o 4 en llista de reserva que van al final. O sigui, tu vas tenir 94,5, doncs hauria d'haver-hi algú de la teva època amb 93,5 que estava en llista de reserva. Segur. Que són aquests. Però no va per l'import, eh? A més, és un lump sum, és a dir, ells, ells et fan confiança sobre projecte. Un principi que també tenia molt clar, estàvem single project, eh? O sigui, en single project ja forma part del joc que sigueu petits. O sigui, no us espanteu. Està fet per apoyar el projecte i pesa, és ajuda al projecte. La capacitat financera i com establir les estratègies és important, però no va a projectar. Ens dius qui ets i així es quedes per la posteritat? Has de tenir un mínim de diners aixecats? O té algun valor tenir-los? O és absolutament indiferent? Pots dir diners in place? Diners in place en el moment de presentar? Sí, tant. Sobre el principi de co-financing, tu dius... el meu projecte creiem que costarà la pel·lícula 1,5 milions. Desenvolupar-la em costarà, estic fent números rodons, que no són exactes, 100,000. Estàs desenvolupant doncs, per això, doncs, amb un 8, un 7%. Bé, acceptable. D'aquests 100,000 euros, senyors de mèdia, li demano 50, cofinancing. Els altres 50, en el concepte de cofinancing, els aporto jo de... els 25,000 de l'IFEC, que me'ls han donat. El Valldemarulls de dalt m'ha donat la beca per la guionista, perquè tal, 3,000 euros. Els diners que tu portes gastats, que col·loques en espècies d'estructura, de productora pròpia i de personal, que després, quan, entra, quan em costa producció, tu recuperes el fill de productor, però que estàs ja treballant-hi. I per tant, aquí treus. Els diners de l'ICA, el que calgui, allò, i tu ho juntes. Els diners que et donen espècies al teu co-developer o coproductor europeu perquè has acordat co-desenvolupar plegats, etc. Sí. Ho veus? Sí. Però ha d'haver-hi alguna cosa. Molt bé, molt bona pregunta, perquè amb igualtat de condicions passa per davant algú que tingui algo in place, algú altre que no en tingui. És a dir, pots tenir una high concept idea que no tingui res. Això ha passat. Mentre que una cosa que no és tan bona... però que té, com a mínim, algú in place que els hi doni indirectament el sentit de que hi ha algú interessat en que allò es produeixi. Per tant, fan més cas si tens algú in place. Sí. No, tampoc hi ha fórmules, eh? És un combo, però ha d'haver-hi diners. Anem malament si vas a zero, a zero, a zero, a zero. Habitualment nosaltres sempre anàvem amb... quan l'ICEC tenia més diners i anàvem amb TV3. Ara hi ha fa molta paneta, perquè, és clar no tens TV3, pots tenir-la, però no tenies la garantida com abans, això que vull dir, eh? Ja m'entens, que abans era... Ara, si toca, toca, i si no, doncs mira. I l'IFEC igual, llavors, clar, Mèdia se'n ressenteix. I has de buscar altres solucions. Perquè, aleshores, has de confiar molt en que el projecte sigui molt, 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 molt bo per la part artística. Ara veurem els punts. Els 50 punts artístics. Hem parlat dels diners. Obres elegibles. Podeu demanar per llargmetratge, per animacions, per documentals. El mínim és de 60 minuts. Podeu demanar per televisió. Però el total que demaneu per sèrie de televisió va ser de 90 minuts. Allò que comentàvem, poden ser projectes també per plataformes digitals. Podíeu presentar una sèrie de webisodes, tranquil·lament. Els documentals de creació, mínim 50 minuts. Si van en sèrie, mínim 90. Les animacions, mínim un capítol sol, que allò seria una TV, una animovie, de 24 minuts. I si és una sèrie, a partir de 24, el que vulgueu. A partir d'aquí totes les combinatòries de 7x11 o de 26x el que toqui. Això és piqueta minuta que només heu de repassar en el moment de presentar la solució, perquè habitualment ja teniu molt clara la idea que voleu fer i només d'ajustar les peces sobre el minutatge.
Ara, el que us diria ara és molt important de cronograma. Una frequently asked question quan ens veiem al despatx és, bueno, quan dona, aquí ja ho he explicat, i quan em paguen? Clar, perquè el que voleu és ja saber, molt normal. Cronograma. Des de data sol·licitud no podreu entrar en producció abans de 8 mesos. O sigui, heu d'estar embarassats del projecte durant 8 mesos, per mèdia. No hi ha cap altra manera. Si violeu això, us sotmeteu al trencament de la decisió. O sigui, presenteu sol·licitud. Alea jacta est. Aneu gastant. En comença a comptar el període d'elegibilitat de costos. Aneu guardant factures que seran costos impagables d'aquests 100.000 euros, dels quals 50 són de mèdia. En el mig d'aquest procediment us diuen felicitats, li hem concedit. I vosaltres no podeu dir ja estic rodant. No, ha d'haver-hi passat 8 mesos. Com que entre data sol·licitud i que us donen l'enhorabona o la mala notícia passen com un 5, 6, pràcticament ja ho teniu. Però s'ha donat el cas que aneu de parto. Los proyectos se van de parto... Entre els dos, prefereixo que estigueu ja de 2 mesos, 3 mesos. Perquè així vol dir que ja teniu finançament, que ja aneu rodats, etc etc. Doncs aquests 8 mesos són condició sine qua non. I a partir d'aquí, ells podeu entregar quan us vingui bé per funció de calendari. Perquè, és clar, no cal esperar, com la propera que estem debatent ara, el 19 d'abril. Podeu entregar-ho demà mateix i ja començar a comptar el període de 8 mesos. Això per la porta curta. Per la porta llarga, embarazo d'elefante, 30 mesos. Podeu continuar, durant 30 mesos podeu desenvolupar i no us, no, és que no us demanaran ni interim report. O sigui, allò que feien abans de preguntar com està el projecte, vosaltres aneu fent durant aquests 30 mesos i al cap de, quan arriben a punt dels 30 mesos, un mes abans, heu de dir, perquè clar, us enviaran una comunicació, heu de dir 3 opcions possibles. Sigo embarazado fuera de la comadrona media. I vosaltres continueu desenvolupant perquè creieu que el projecte va en una altra direcció sota el vostre cost, però heu de justificar els 50, heu de justificar els 100.000 i els 50.000 de mèdia, clar, que van inclòs en aquests 100.000. O sigui, justifiqueu el tot i continueu desenvolupant el vostre compte, que ja estarà en els 150 o els 160, clar, perquè aneu fora dels 30 mesos. Aquesta és una opció. L'altra opció és lo sentimos, he abortado. S'admite que no tenia el nen o la nena. I mèdia ho entendrà perfectament, justifiqueu els 100.000 euros i expliqueu per què. Ben explicat, no passarà res. I la bona notícia, i és que en algun moment d'aquests 30 mesos entreu en producció. I això els encanta. Perquè és quan de seguida ja entra amb la... Si la cosa està ben feta, entra en la part de mercats, els premis, els canals de televisió, els festivals, i és on ells fan branding propi. Sí? Cronograma és important. Aquesta és la pregunta clau. Ah, vinculat amb els drets d'autor. Quan vosaltres, jo me lo guiso y me lo como, cap problema. Però aquell paper, que quedi clar, que és, que dona tot el marge possible de drets d'autor. Quan teniu un guionista amb opció, intenteu que les opcions es renovin en primera instància amb vosaltres com primera opció, és a dir, que no s'emporti una altra, que vosaltres tingueu sempre la primera opció per renovar, i que tingui una cobertura, jo us ho aconsello, de 30 mesos. És a dir, des de data sol·licitud, perquè són els 30 mesos que esteu sota l'àmbit de l'ombrella mèdia, tope, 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 tope. Per tant, el que no voleu és que al mig del desenvolupament us venci el contracte o l'opció, o el que sigui, amb el vostre guionista, i us quedeu amb el cul a l'aire. Però llavors, per això a mèdia li heu de demostrar que teniu els drets d'autor i com a consell que us cobreixi 30 mesos. Ho veieu, no? Ejemplo. En aquests 30 mesos el guionista ha tingut una altra pel·lícula d'èxit i per tant su caché sube, le vence la tuya i te dice oye, esto yo no te lo hago, ¿eh? Esto tanto. I tu, clar, això ha passat. Per tant, assegura't que tens els 30 mesos, desenvolupes en mèdia, que a més és un cost elegible, perquè tu que té a veure amb drets d'autor és un cost elegible, i així ja, i després passi el que passi, no passa res. També s'admite me peleo con el guionista, ¿eh? Al cap dels 30 mesos, això també ha passat. Pues bueno, un dels motius per avortar és m'he peleado con el guionista, que no és desitjable, perquè si després demaneu una altra mèdia, el que menys us interessa és que tingueu un track record, però el business és el business, vull dir que passen les millors famílies. Aneu veient exemples, sí? Vale. Sí, perdona, una pregunta. Belén, sí. Sí,
Si me ves un poco lenta, ya soy lenta habitualmente, es que hoy estoy realmente como de trancazo, que se llama. Este micro, hay que grabarlo. Sí, hay muchos proyectos, por ejemplo, de documentales o incluso algunas ficciones ahora que empiezas a rodar un teaser, por ejemplo, y por historias de Lisa y Kika, pues haces un inicio de rodaje mucho tiempo antes de que la película realmente se ruede. Y esto puede ir en contradicción a veces con los 8 meses de media. Entonces, mi pregunta es, media normalmente, según yo recuerdo, no me pedía para demostrar el inicio de rodaje que yo presente el inicio de rodaje de Isek o de K, simplemente una carta. Esto sigue siendo así, ¿no? ¿Cómo funciona? Media tiene mucho link por el tema de las EFATs con el IKA en Madrid. Por tanto, lo que sí que cruza no son los inicios... Las EFATs es la organización de institutos de cine europeos. Ahí está, o sea, sería como el INCA y el IMCA y, el, y los de Roma, todos los ICAs de cada país, la CNC, sí, el British Film Council, y todos se reúnen. Entonces cruzan los inicios de rodaje, los comunicados de inicio de rodaje que les ofrecen los ministerios. Por tanto, en ficción lo llevan a rajatabla. O sea, entonces... Otra cosa es que los rodajes de ficción, por necesidades, adelanten la fotografía principal un poquito, luego no rueden y luego tarden en rodar. Pero el comunicado en ficción siempre va, su interlocutor es lo que dice el ICA. En documental es mucho más fácil, porque en documental tú puedes justificar, y de hecho hay un apartado que en los documentalistas dice, si usted tiene necesidad de rodar antes, explique por qué, y podemos subsanarlo de los 8 meses. Entonces, hay un apartado en las bases que precisamente habla qué se considera inicio de fotografía principal en documental, documental de creación, que es todo, pues de televisión a cine. Y, en concreto, justifica que es cuando los principales creativos están ya bajo contrato. Es decir, yo siempre explico, nada de segundas unidades, ni service, ni algún service que es contratado en localización, nada, gente ya directamente que estará en el proyecto, que está contratada para el proyecto, entonces se considera inicio de fotografía principal. Siempre es más fácil de subsanar porque las necesidades del documental, como son orgánicas, es decir, tú dependes de que el Papa de Roma, el que está vivo todavía, el otro, el Ratzinger, si está a punto de morirse, como me pasó con Fidel Castro, ¿no? Hoy lo grabo ahora o... Esas cosas pasan, pero debes explicarlo. En ese caso pueden hacer excepciones. Especialmente también para el teaser, ¿eh? Hay muchas veces que la gente va con un teaser con imágenes que después se ven en el documental final porque es material de archivo fantástico, orgánico. Pero siempre pasa en documental, normalmente. ¿Cómo? A mí me pasa en ficción, pero bueno, son cosas que pasan. Sí, bueno, yo te veo la respuesta. En ficción cruzan, te hago datos, ¿eh? Lo cruzan siempre con el ICA, comunicado de inicio de rodaje, sí, sí. Siempre cuento, por los 8 meses, que a una productora le vino de pelos, porque le comunicaban, sí, le hemos concedido la ayuda, habían pasado solo X número de meses, y a la semana siguiente ya estaba volando para rodar 5 de acción la película, por la cual le vendieron el desarrollo, o sea que le iba justito, justito. Pero porque el ICA ya había... O sea que... ¿Teniu preguntes, sí? No. Llavors, què és el que apoyen? Contribució per acció. Els calendari, anem a 19 de... Calendari de període d'avaluació. Ara estan avaluant els que van entregar el 23 de novembre, primer deadline d'aquest any pressupostari. Aquesta sessió és informativa per la del 19 d'abril. Podeu entregar com vulgueu. I estaran avaluant des del 19 d'abril tot fins al setembre. Aquí diuen que informaran els sol·licitants de manera negativa o positiva. Sereu els primers en saber-ho, eh? Sota el nou programa no hi ha cap filtre, o sigui, no se filtra la informació. Els primers en saber-ho és l'usuari. Estan aterroritzats amb el tema de la protecció de dades i, per tant, només ho sap l'usuari abans que ningú més. Setembre, no us en refieu. Serà setembre... pot ser octubre. Sempre van en retard. Igual que els que estigueu esperant resultats del 19 del 23 de novembre, diu que estarà al març, però jo us diria que estarà abans de Sant Jordi. Potser abril. Ho han de fer així perquè han de netejar una convocatòria a l'altra. O sigui, com que ja els arriba la del 19 d'abril, doncs abans del 19 d'abril han de donar resultats de l'altra. No perquè us ho pugueu presentar, que està prohibit. Frequently asked question, eh?
dintre el mateix any pressupostari no podeu anar a la del 23 de novembre i la del 19 d'abril, perquè és el mateix any pressupostari. O sigui, feu una o l'altra. Però si la del 23 de novembre us ha fallat, ho heu de saber, perquè ja prepareu estratègia per presentar-vos a la propera, de la proper any pressupostari que s'aproxima i que ens veurem aquí properament, si Déu vol, al voltant de la Mercè, per la següent. S'entén? He anat molt de pressa, he vist alguna cara... No, vale. Aquest és el calendari. Els 30 mesos, ho hem comentat. Data d'inici de l'acció, des de data de presentació de la sol·licitud. La subvenció mai podrà ser el 50% del cost. No us preocupeu dels diners. Jo, per ajudar-vos, us he fet aquest pressupost tipus 1,5 milions de pel·lícula, de cost, que creieu, per poder demanar un development de 100.000, del qual us donen 50.000. El pressupost de development que més del Miquel, que sigui ajustat. No aneu més lluny del 102, 103, 104. Podeu fer, si voleu, 137. Podeu fer el 10%, 150.000 de development. Media com a top es donarà 50. El que vol dir que sobre un cost de development de 150, 50.000 de media no és el 50%, és un 33%. El que val és el percentatge. En aquesta decisió, quan us envien la decisió, we are happy to inform you, happy no és la bàsica formulació, estem contents d'informar-li que degut a rebut el suport després de l'avaluació amb una línia de tall, de qual, amb un percentatge, quedeu compromesos amb el percentatge, perquè després vosaltres podeu desenvolupar més baratos o més cars, però la contribució de mèdia sempre serà aquell percentatge que veu dir. Per tant, intenteu fer-ho fàcil. Si, que sigui ben a prop dels diners que podeu. Si us aneu més lluny, haureu de demostrar que teniu uns altres diners i després, si no desenvolupeu per aquest import, us quedeu un percentatge que és molt petit. S'entén? He anat molt de pressa? Sí? O sigui, tot és a nivell teòric. Però no us ho feu molt difícil a nivell teòric, perquè si quan arribi el coco us quedareu amb el percentatge, perquè entre la xifra i el percentatge és el percentatge. Si després desenvolupeu per menys, media no us donarà els 50.000. Us donarà... Sempre podeu desenvolupar per més, però si desenvolupeu per menys, es queda amb el percentatge, no amb els diners. Per tant, no us voleu pillar els dits i tenir que tornar els diners. I que, saps, que es donguin només 33.000 o 34.000 o 39.000. Anem pels punts. Ara sí, ara no recordo molt bé, perquè estem parlant del 2015 amb l'ara, jo us explico els punts que otorguen ara, que és cada any fan modificacions en funció si li donen més cap a l'equip artístic o si ara apoyen més al màrqueting. En aquests moments el que estan apoyant és 50 punts a part artística, que ells denominen qualitat de projecte i potencial de distribució europea, que és independentment de la productora, que sigueu petits, quin és l'apil del projecte i si allò té capacitat de veure's per Europa. I això és ràpid. Jo, quan miro projectes vostres, ho veig de seguida. No puc, i a més de seguida m'entusiasmo, perquè de seguida veig una altra cosa, és que després ho treballeu, la dificultat del mercat, el finançament, però que allò pot tenir interès per qualsevol espectador divers d'Europa i que ho pots veure a qualsevol canal de televisió, o que ho pots veure. S'entén, no? Aquesta pregunta us l'heu de fer. Com es distribueixen? 10 punts a la qualitat. Si es parlen de ficció i animació, 10 punts d'aquests 50 van a parar a la qualitat, la premissa, la força de la idea i el potencial dramàtic del projecte. Si és documental de creació, la força de la matèria, el propòsit i la qualitat del nucli del projecte. Tenim 10 punts més dins d'aquests 50, que és a la qualitat de l'escriptura, les opcions narratives, el desenvolupament dels caràcters i el món de la història. Ja sé que estan tan escèptic tot plegat, però feu-ho vostre i li sabrem trobar punta, eh? Almenys a l'oficina intentem fer-ho. 10 punts més, que en el cas de ficció i documental parla del potencial creatiu del projecte, i en el cas de l'animació, qualitat de l'enfocament visual i treball d'art, així com el potencial creatiu del projecte. Aquí, si mirem, per exemple, el del Miquel, veureu... jo em poso... Ara faig de boca del diable, eh? Hòstia, personatges que estan basats en el... És molt innovador, són per nens, per preschool. Clar, no és la típica granja d'animalets, otra de girafes i otra d'hipopòtamos i otra d'elefantes. Tal qual. Tenim un capítol que surten animals. Perdona'm. No, jo he dit que faig de boca del diable. Però és que és així, perquè clar, quan vas als panels... És que no hi ha altra cosa, perquè clar, els nens petits tot va con corajes d'animales. Tots fan el nyoc-nyoc, i clar.
quina és manera innovadora de, clar, esto es otro rollete, eh? Perquè a més és educació de públic, 360, art des de petits. Aquí, o sigui, jo us estic dient, per no que no sembli que estic només llegint el PowerPoint, sinó que se li ha de treure punta i entendre amb un exemple pràctic que us he portat què és el que es busca. I llavors hem fet 10, 20 més. I aquí és aquest apil que us deia de passar a nivell europeu. Potencial de distribució europea i internacional. Valor transnacional del concepte del projecte. Tema. I aquí ho hem vist. Museus, tal... Miró és prou important, o no? Us poso un altre exemple per no parlar només del Miquel. Albert Soler, estupendo. Albert Soler fa projectes documentals que te mueres, estupendos. Però tenia el Xavier Cugat. El Xavier Cugat és prou interessant a nivell internacional, o no? Perquè és clar, per nosaltres és molt internacional, perquè és un català que va veure l'època del Frank Sinatra, dels gànsters, no sé què, amb totes les dones que va tenir, les orquestes, era... Però quan tu expliques si té potencial internacional, has d'explicar realment que allò és sexy per fora, perquè possiblement el Xavier Cugat no és prou internacional per col·locar-lo, per fer-li un biòpic. I vam tenir que treballar molt aquest aspecte. Veieu l'exemple? Ho dic perquè parla d'un company, a més és estupendo, i aquests elements com li podria semblar Miró, el Miró sens dubte també, que has d'esforçar-te per fer entendre que en un mercat global això té aquest potencial. Ho dic quan parlen de premissa. Com deia la presentació, d'alguna manera jo crec que ens van penalitzar justament pel... No van penalitzar, van puntuar una miqueta menys. Bueno, una miqueta menys, però sí, i això que és Joan Miró. Jo els vull donar pistes perquè vegin... Perquè no sembli simplement que és un paràgraf escèptic, no? Què vol dir tema? Sí. Què vol dir que valor transnacional? Johan Cruyff. És un altre, eh? D'altre costat. Johan Cruyff, clar, és molt més fàcil de vendre. Però has de dir Johan Cruyff ben lligat, eh? Perquè n'hi ha molts documentals de Johan Cruyff. I què et anava a dir? Internacional o Europa? Tu què creus que es fixa més? Aquí tens els dos elements. La distribució europea i la internacional. Sí. Jo crec que has de tenir una i l'altra. Les dues. Originalment el decàleg de Media és Europa per Europa, però s'han vist que ja no poden jugar aquesta carta, i amb el concepte de Media Mundus, de pont de talent, i amb que els hi posa molt catxondos tenir pel·lícules que van a Òscar a pel·lícula estrangera, estan amb el rotllo eclosió. De fet, dintre el work plan de l'any que ve, Media se'n va a South by Southwest a tenir pavelló propi, perquè es dona compte que ha d'estar en primera línia d'esdeveniments no europeus fora del corralit europeu per vendre la idea europea. O, per exemple, en el Cinepòsium, que passa el juny a Barcelona, on les majors fan la propaganda, ells han decidit fer de cavall de Troia per poder aportar els Tony Hermans del futur cap als Estats Units. O sigui que... Sí, jo diria que... Si pots... No, tu no tallis. O sigui que si vols que aquí tens un canadenc, tens un mercat asiàtic, endavant. Llavors, potencial per travessar fronteres tenint en compte l'equip, el càsting, les estratègies, la metodologia, van entre aquests punts. O sigui, aquest potencial europeu ho he de demostrar. I aquí, el càsting, clar, com que tot és un coming soon, doncs intenteu que sigui appealing. Molt sovint es treballa amb equips, amb currículums molt bons i càsting molt bo, però heu de tenir algun pa de paller que li permeti pensar a l'avaluador que pel coproductor, pel co-developer, serà prou sexy. Llavors, hem vist aquests 50 punts i ara anem a les estratègies, allò que dèiem els Ds i els Es, com si fos els productes del supermercat, que són corrosivos i contaminantes, pues el E puntua. Todos los Es y todos los Ds. El 2, qualitat de l'estratègia de desenvolupament, us donen 10 punts, i què hi entenen? L'adequació del pla de desenvolupament i del pressupost de desenvolupament a les necessitats del projecte, la suficiència de detalls i l'adequació del calendari del development planificat. Me'n recordo que ha dit el Miquel. El que aquí es valora és d'on vinc, a on estic i el DAFO que esteu fent del vostre projecte. I no us faci vergonya explicar les coses de les quals no us trobeu segurs. No passa res. Heu de dir, soc estupendo per això, per això i per això i per això. Però en canvi, soc calvo i porto gafes i estic refredat. Però, no es preocupi, jo, senyors de Media, sé quin medicament em anirà fantàstic pel refredat i quina muntura de gafes em deixarà moníssima. Per tant, la segona part, on et jutgen la suficiència de detalls i la coherència de les solucions que tu aportes, és perquè, d'alguna manera, trobes la millor solució qualitat-preu
perquè t'ho pagui Media, solucionant aquest DAFO, que sempre estàs tan positiu, les parts negatives del projecte. I per tant, quan tu deies, me'n recordo que deies que no sabies ben bé que volies continuar elaborant els guions, que no tenies clar, havia algun aspecte... Sí, hi ha un que no l'he explicat, que és interessant i que ho vam, i que sí, sí, ho vam remarcar molt, que és el pilot. Quan vam dir que fèiem el pilot, vam argumentar que era per acabar de convèncer les teles, però vam explicar que estàvem fent, abans ho he comentat una miqueta, que estàvem fent una sèrie muda per un target que teòricament ja no els hi agraden les sèries mudes, que és aquest 4-7, no? Teòricament diuen les teles, perquè les teles tenen com grans veritats, i diuen les teles que les sèries mudes són per nens de 6 a 3 anys, i nosaltres apostem per... Ai, de 6, perdó, de 0 a 3 anys, i nosaltres apostem per pujar una miqueta més al target, no? I clar, li dèiem a l'avaluador, com hi ha aquest risc, el que volem és fer un pilot perquè les teles ho vegin, de dir, mira, funciona, saps? I fer focus group on hi hagi crios de 4 a 7 anys i que els nens mirin la sèrie i veure si funciona o no. Bé, això. Sí, com ell deia, no us talli, expliqueu a qui us valoraran, és que en sabeu què és el que voleu fer i com ho voleu fer i quant costarà, i això és el que us premiaran. Anem a la tercera, 50 punts, 10 punts. Difusió dels resultats del projecte, qualitat d'estratègia de màrqueting i distribució europea i internacional. Pam, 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 que és la 3. Com ha dit el Miquel a la seva presentació, que ha anat fil parlant, és el públic objectiu identificat, els mètodes de distribució previstos, els socis que teniu en la cadena de valor, els coneixements de mercat, explicar els motius per què escolliu aquells mercats, per què escolliu aquells territoris com mercats potencials, zona 1, zona 2, zona 3. Perquè això val 20 punts, 10 per un costat, i 10, aquesta estratègia, com els segments a què s'adreça, els punts de venda exclusius, els canals de comercialització, els beneficis pel mercat seleccionat, les activitats de la promoció previstes. No cal que ho feu tot, però cal que doneu prou informació de que sabeu quin territori esteu trepitjant. Aquest guió va molt bé perquè us permet, amb aquestes paraules, anar contestant una cosa darrere l'altra. Altre cop, el dossier que tingueu en ment de fer, o sigui, la projecte que tingueu en ment de fer, no té res a veure necessàriament amb el dossier que esteu fent. O sigui, el dossier va per un costat i el projecte va per un altre. Ho tens molt bé ara, que ho tens fet. És a dir, que quan ho vas presentar, t'obliga a fer un exercici de guionitzar el futur del projecte, però a la pràctica moltes coses no han passat. I altres sí que han passat. I altres han canviat. Entre altres, canvis de players, etc. Ahà. El criteri 4, organització de l'equip del projecte, distribució dels rols i responsabilitats de l'equip creatiu davant els objectius específics de l'acció proposada. 10 punts. Aquí us computa que tingueu molt clar el cast en crew, creative team, i sobretot el potencial del vostre co-developer o coproductor. I lliga molt amb aquella part que no puntuava, que és amb quina part us quedeu. Si vosaltres heu de ser simplement els impulsors del projecte i després, quan és l'hora de finançar-lo, us quedeu com a minoritaris, és vàlid. Si vosaltres libereu de principi a final la majoria de la coproducció, també és vàlid. Si vosaltres preteneu quedar-vos amb la part més gran del negoci i progressivament anar venent parts del pastís a diferents petits territoris, aminorant el vostre valor de IP, expliqueu aquí i poseu a qui teniu previst. Llavors mesuraran quins són els vostres acompanyants i la qualitat. Clar, com més names tingueu d'àmbit internacional, millor que millor. I aquí també es premia el tema del cast. Una mala pràctica, si no ho teniu lligat, és deixar anar noms. És a dir, tu no pots dir que tens el Sergi o la Penélope. Tens una carta amb el Sergi López, que es compromet, perquè la pel·lícula li mola. Si no... això va en l'annex en la qual tu fas una proposta de cast, però que no has de voler forçar la proposta de cast com que donin els punts. No per dir que és una pel·lícula pensada per Sergi López et donarà més punts. El que donarà punts és tenir la carta del Sergi López. Es veu? Per la tendència a pastifar els dossiers de names que no van enlloc. Això sí, o sigui, no vull dir que no ho feu, perquè està donant informació a l'avaluador de quina és la visió que té el director i la visió del productor del packaging de la pel·lícula, del projecte. Però a l'hora de reclamar els punts, només ho podeu fer amb coses sobre la taula. I, finalment, la 5, la qualitat, impacte i sostenibilitat.
qualitat de l'estratègia de finançament i potencial de viabilitat del projecte, 10 punts. Aquest l'han reduït versus altres anys perquè veritablement estem en development. Ells els que jutjaran és que sigui coherent com voleu desenvolupar. Aquí que jutja és com finançareu en el cas que es desenvolupeu. Us recordeu que hi havia tres opcions? O aborto, o sigo desarrollando, o entro en producción. Aquí el que volen saber és, si entro en producción, quin és com heu finançat aquell millor i mig. Clar, com que encara esteu en la gènesis, el que puntuen és aquesta visió que teniu de pues, coproduir amb tal país, anar a buscar Eurimage, tenir de fet ADF, tenir un 50% dels ingressos, tope, no feu més, perquè si no aneu de la part europea, de Netflix, el que sigui, you name it. O sigui, com finançareu el millor i mig? Us he dit que no hi havia punts, no hi ha punts, tothom juga igual, però hi ha 5 punts addicionals per un projecte específicament adreçat a públic jove fins a 16 anys. Aquests punts no són aplicables a l'animació. Tot el que fins a 16 anys es considera públic jove. Es pot especificar més el contingut si entra o no entra, però que és per documental i per ficció, la llamada podria intentar colar-la per públic jove. Si cola, cola. Ibizape. De feta, no? Fipitape, les dues pel·lícules han fet dos ja, no? La canica i la... serien tranquil·lament punts extres si l'haguessin demanat. Feu la sol·licitud i al final, quan heu acabat, teniu... Ara ja són 5 annexos, vam començar amb 3, ara són 5. En total, aquests 5 annexos, que al final, o sigui, teniu la, tota la online, tal i qual, i al final, quan ja heu acabat, et pregunta, has repassat, està d'acord amb el que ha fet, pot anar enrere, ha guardat en el disc dur, vagi enrere, repassi, sisplau, comprovi la connexió, 1-2, 1-2, encara no enviï, això és així, eh? I al final et diu, ara que està segur, ara ha d'adjuntar-me els següents documents. Pum, 5 documents. Aquests 5 documents només poden pesar 10 megas. Consisteixen en el formulari de pressupost, ha de ser amb el layout, amb la forma que us dona Media, que està allà, que us el podeu baixar. No podeu fer el vostre formulari. És aquest feo que us ha ensenyat el Miquel, que és per tothom igual. Que tu m'has preguntat, ha canviat? No, és igual. Que té les tres partides, més els... Sí, els tres capítols, que després té els epígrafes sub. Després, la declaració d'honor, que també us heu de baixar. Tampoc la podeu tocar. Té un layout que ve donat per Media, que és, com sempre dic, soy un niño bueno. La declaració d'honor és un pur tràmit, però quedeu vinculats. Diu que no esteu mentint, diu que no teniu draps bruts, que no esteu embargats, que heu pagat al guionista, que decís decir toda la verdad, que si no calla para siempre. És un tràmit, però després quedeu pillats. Ojo, us ho llegiu i firmeu i no pesa res. El annex 4, he dit, pressupost és el 2, l'acció jurada és el 3. El 4, que és la trajectòria de l'empresa. És bàsicament el currículum de l'empresa. Aquí feu àgil, que expliqui d'on veniu, les potes de negoci, si teniu empresa de postproducció, si us dediqueu a fer service per a altra gent, si feu publicitat, si teniu un canal de porno, el que faci falta ho expliqueu, potes de negoci. I la línia editorial on feu documentals de creació, si aneu per documental. Amb tots els honores, he ido al festival, m'he seleccionado tal, fui... Això passa molt, eh? Aquestes coses, l'ordre de festivals avolta bastant. L'annex 5... Aquí és on escanegeu i pugeu els documents de coproducció i finançament. Aquí és on poseu la prova d'elegibilitat, que hem dit, aquella prova de conforme heu produït i distribuït una obra anterior distribuïda des de l'1 de gener 2015, amb la proof of release o broadcasting, de la qual són majories minoritaris, més tots els documents que facin veure amb el development de la coproducció. La carta d'interès d'Arte, a l'acord, el preacord amb Netflix, el contracte de co-development amb el portuguès, l'acord de que l'Ivan Ajenjo s'encarregarà tota la part de distribució i que es quedi una part de la producció. L'Ivan s'ha quedat amb una part molt clara, que és la part de distribució i ventes, però estava des del principi. Aquests acords han d'estar aquí, descanejats, que pesin poc, perquè tot plegat són 10 megas. I ara sí, l'annex 1. Aquest és l'annex, aquest bonic que us he ensenyat, el que jo he dit que era tan bonic, que és l'exercici libre, que us explicava, que és on doneu el do de pecho, on us feu sexis, i és on realment tot allò que quedava emborronat per un sí però no en l'online es converteix en, hòstia, esto lo he fet el que sí, amb tots els links a bíblies, a vimeos, a teasers, intenteu posar el màxim de passwords possibles, facilitar, i que estigui vigent
si feu alguna cosa en password durant 6 mesos, perquè com que tot el procediment d'avaluació dura 6 mesos, que entregueu fins que algú s'ho miri, que duri 6 mesos, que no caduqui, que després jo no vagi a buscar el link, aquest link ja no existeix, aquest link no funciona, no és operatiu, no, no, no ho feu, comproveu. Aquesta descripció és interessant, tampoc feu-la massa farcida. Si en feu les cantonades amb, amb allò con machambrado de oro, passarà molt i no us heu d'escapar dels 10 megas. Hi ha una cosa que vam fer, és una tonteria, digues, però digues, que us pot servir en un moment donat. Vam posar un link de Vimeo amb password que encara no tenia contingut, o que no tenia un contingut acabat, amb un dels vídeos que heu vist que volíem que els avaluadors veiessin, etcètera, etcètera. Llavors, per exemple, amb animació que esteu fent, esteu treballant amb el pilot ja o amb un teaser o alguna cosa d'aquestes. Si no el teniu encara acabat per entregar-ho a Media i heu d'últim dia, hem d'entregar tal i qual. No us preocupeu, poseu el link amb un altre vídeo. Clar, el dia 20 d'abril no estaran mirant el vídeo. Mec, Mayday, merda, Mayday, Mayday, Mayday. Saps aquelles seqüències on el submarí... No sé per què dic, el periscopi, llums vermelles, pues és això, eh? Això funcionava amb el Miquel i ha funcionat fins fa poc. Des del passat octubre ha arribat un nou tècnic que ve de DigiConnect, tecnòcrata, tremendo, el Harald Trentmeier, és austríac, estupendo, eh? Ja el coneixem. I el Harald està, com els tecnòcrates, que això no és tractar els expedients amb equal opportunities. I que, per tant, el principi bàsic de la Unió Europea és el equal opportunity. No podem consentir que després del deadline no puguem controlar el que s'ha entregat o no s'ha entregat. O s'entreguen al deadline o tot el que va després, allò que dèiem, eh? Papers, no sé què. Hòstia, Televisió Espanyola m'ha entrat amb 200.000 euros. Com ho comunico? Mec. No és equal opportunity. Com que no és equal opportunity, està molt, very picky, amb que nosaltres anem dient un dels passwords a Vimeo, i els tractaments visuals, i les bíblies, els showreels, i els teasers, i tal i qual, perquè no tenim manera de comprovar que allò s'ha penjat abans de la data sol·licitud. Fins que no trobem la manera de demostrar que el sol·licitant ha penjat la informació addicional amb links de tal i qual amb data sol·licitud, no ho podem admetre perquè no és equal opportunity. Nyau, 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 nyau. Perquè la gent d'animació és la que pateix més, que és on els dossiers pesen més, les bíblies i els tractaments, i els perquè té més informació. Però els documentals també, eh? Perquè, clar, o a la que vols fer propaganda d'un showreel teu de jo soy el realizador non plus plus, és a dir, tu presentes, tu trabajos, la Versoler. Hòstia. Llavors, som molt estrictes. Sí. Llavors, estan mirant... Jo, que vol dir és... Jo no us he incentivat a que feu servir això. Vale. Feu a risc de que no ho metin a tràmit. Jo no puc incentivar-ho, però és l'única manera de poder-ho fer. Estan mirant la manera d'intentar que quan tu puges aquestes coses puguis posar, o sigui, la data de validació, la data d'alta. Uh-huh. I que si aquella data és posterior a la data de sol·licitud, doncs invalida aquell link extern. El que estan en contra és dels links externs fora de sol·licitud, fora del pla de sol·licitud. Però valico l'oportunitat. Bueno, el que sempre us dic, que no esperar fins al darrer minut, ja es bloquegen les línies, tenim sustos, feu-ho el dia abans. Si us posen el dia 19 d'abril, doncs feu-ho el 18 per la tarda, així teniu temps d'obrir incidències. Assegureu-vos sempre que l'adreça de correu electrònic de la persona de contacte és correcta, perquè si no rebereu ni la cursa de recibo ni tota la documentació. Hi ha un help disponible. La Comissió Europea, per relacionar-se amb la ciutadania europea, té una eina telemàtica que va implementar ja fa alguns anys via la DigiConnect, el programa Marco, el va desenvolupar després, ara Horitzó 2020, que és que tu puguis, com qualsevol cosa, fer les coses online. Per tant, ja no hi ha paperless, tot és online. Però per poder-te dirigir a la Comissió Europea han habilitat el que es diu Portal del Participante, el ECAS. Per poder dirigir-te al Portal del Participante, tu has de treure't un PIC number, que és el teu número d'usuari, autogestionable, one time, forever. Però què et passaria si tu fossis, i sempre em repeteixo amb el xiste, però és que així la gent entén el contrast, si fossis del món de la motocicleta, de la joguina, de la bombilla o les plaques solars. És a dir, tu vols dirigir-te d'alguna manera, o com si vols fer un Erasmus, eh? Pel cas. Erasmus Plus. Per tant, tu vas allà i li dius a la Comissió Europea en el portal ECAS qui ets tu. Llavors et pregunta, tu qui ets? I tu li has de dir quina entitat jurídica ets. Ets una persona sola? Ets una persona autònoma? També és vàlid, eh? No per Media, però per altres convocatòries pot ser-ho, eh?
Ets una petita empresa, ets una SL, ets una cooperativa, ets una ONG, tens afany de lucre, no tens afany de lucre, ets un consorci, ets una administració pública, pam, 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 ets un convent de monges, hi ha categories. Això tot això és una eina molt, molt, molt poc pràctica, vull dir, poc no és com un bitllet d'avió, és poc sexy a l'hora de seguir els passos. Allà treus un número, però el número és perquè tu penges una informació que diu qui ets al registre mercantil i diu qui ets, o els estatuts de l'empresa. De manera que quan vas a la mèdia per generar una candidatura a Europa Creativa d'audiovisual, posa en connexió, posi'm aquí vostè el seu peak number, que en aquest moment és un sleeping peak number, perquè no tens cap dossier concedit, que no tens cap ajut actiu. I aquell peak number linka amb la informació que està penjada i validada per la gent de Brussel·les, conforme tu dius certament qui ets. Si tu demanes un ajut, que és per una ONG, però l'ajut és de mèdia, dirà, mec, vostè és una SL, què m'està fent? O sigui que linka directament. Però clar, estalvia molt de paper, perquè fa que no tinguis que presentar la informació cada vegada en paper, sinó que queda una vegada i queda linkat. Això permet entrar en aquesta eina que tu, amb el teu password, puguis veure en quin moment està el teu projecte. Si està en fase d'avaluació, si està en fase de concessió, si el contracte, si està en fase de tancament, si t'han pagat la primera part, si falta per pagar la segona part, si tens socis en el projecte, com l'Horizó 2020, i quin soci, quin percentatge porta, i quins deures porta fet amb la comissió. Tot és una eina, unes bambalines estupendes. Per tant, primer pas per dirigir-se a mèdia, tenir un peak number, sleeping, que diu que ets una productora audiovisual. I amb aquest peak number ja pots dirigir-te quan vols per generar una sol·licitud. Sense un peak number no pots demanar un formulari. I això és bàsic. Okay. Belén, aportació estupenda. Estupenda. Perquè és un peak number per entitat. I això li passa al Ministeri de Cultura. Imagina't el Ministeri de Cultura. No sabien quin era el que se llama el rei, el LEAR, el Legal Representative, que controla el password. Pam, pam, pam. Si es cambia la gente, los políticos, los técnicos, no sé qué, no sé cuántos, no puedes generar nada porque nadie sabe dónde está. S'han suprimit els punts automàtics. Ja no hi ha per països de capacitat de producció baixa o mitjana. En canvi, un mínim del 27% del pressupost es destinarà a les sol·licituds de països de baixa capacitat de producció. Sempre que les sol·licituds arribin a una puntuació mínima de 75. O sigui, 70, 75 sobre 100. O sigui, si saquen 74, queden fora, bien bravo, next. Si el projecte té un identificador estàndard interoperable, com ara el ISAN o l'EIDDR, s'ha d'indicar la sol·licitud. En qualsevol cas, si el projecte surt seleccionat, entreu en el compromís de que li donareu un identificador en quan entreu en producció. Per aquells que no coneixeu com funciona l'ISAN i l'EIDDR, un té patent suïssa, l'altre té patent americana, és una... per fer-ho fàcil, novament, una marca d'aigua en la qual es pot fer seguiment del copyright per drets d'autor d'allò que esteu desenvolupant. En distribució, un implementat és obligatòria per poder fer el track record de pel·lícules que a vegades tenen el mateix títol i per fer el seguiment de temes de pirateria, temes de compraventa de drets i temes d'exhibició worldwide. Us ho faig fàcil. Quan el Shazam us pilla quina cançó està tocant, és perquè pilla la marca d'aigua de la cançó que té el seu còdic en l'àmbit musical. Pues en l'àmbit audiovisual és aquest. Un és de patent suïssa i l'altre és l'americana, però ja és obligatori. Com que estem en fase de development, no us deu preocupar. Però, si entreu en producció, quan entregueu el treball heu de dir aquelles tres opcions que dèiem. Entra en producció, he abortado, sigo desarrollando. Entra en producció, tiene código ya. Estan obsessionats amb això. Es manteu, en el cas de ser seleccionats, l'ajut de mèdia, Europa Creativa Mèdia, a tot arreu. Ben empastifat i seguint el llibre d'estil que ens ho preguntareu a nosaltres. A vegades la visió del director no vol emmerdar els títols de crèdit inicials, que són poquets, que posen els logos en fons negre, molt de manera molt discreta, però doncs feu al final. Doncs al final sí, al final posa la bandera amb les estrellites, ha de sortir, Vull dir que si no, és que estan com a bojos de que el diner de la ciutadania no es vegi en els projectes apoyats. Per aquells que estiu fent Flirteando con UK, aquest disclaimer hi és, si us jugueu els quartos amb UK, que sapigueu que aneu a risc, però és un disclaimer només. UK surt el 19 de març del 2019
i s'està treballant contra el rellotge per tenir un acord bilateral amb Media, que està fructificant de manera positiva. Però ells estan obligats a dir-vos que si teniu en els vostres plans de finançament o on sigui a UK, que sapigueu que juguem amb les regles del joc, que són les que són, de Brexit. Diu, és un disclaimer, si el Regne Unit es retira de la UE durant el període de subvenció, que dura fins a 30 mesos, o sigui que us pilla de pleno, sense un acord que asseguri que els sol·licitants britànics continuen sent elegibles, allò l'acord bilateral que s'està negociant, deixaran de rebre finançament de la UE pels candidats que es diguin de la UK, que ara estan aplicant, o requerirà que abandonin el projecte sobre la base de l'article 1.1.16.A.1.B, aquestes coses, de l'acord de la subvenció. Teniu preguntes? La justificació per això és mostrant factura o és simplement amb proves de... d'haver desenvolupat? Bona pregunta, bona pregunta. Les factures te les ha de un defensor de cuentas jurado donar-les per vàlides, vale. I vas amb l'informe del defensor de cuentas jurados. No m'utilitza la paraula auditor perquè sempre com que imposa més, no? A més per un valor que en el qual esteu obligats, però sou molt petitons vosaltres, però sí que hi ha algú que justifica que allò que t'has gastat és cert, però les factures no s'ensenyen. No quedes lliure de que en un període de 5 anys algú pugui venir de Brussel·les a venir a la teva oficina i buscar les factures, però això són coses separades, eh? Per justificar aquest lump sum on et fan confiança, tu justifiques per 100.000 euros conforme ha de tenir certa coherència aquell projecte que vas presentar amb el que finalment has gastat. El que vull dir és que no pot ser que diguessis que serien 100.000 euros majoritàriament per desenvolupar drets d'autor i 3D i de repent t'has gastat 100.000 euros per anar a localitzar i fer brochures i teasers. On? O sigui, que sigui una mica coherent amb certa desviació, penso que permeten entre un 10-30% de desviació per cada capítol, ser coherent amb cada cosa que vas dir. Correcte. Llavors et dona molt de marge. També t'he de dir, quan estàs dintre, t'ha ajudat molt, tu ho has viscut, eh? Vull dir que dintre les dificultats que el productor pateix, no és el més complicat. Ells són els primers en voler facilitar la vida, perquè els hi val el seu nom, ells han fet confiança, el seu nom de decisió. No poden dir, hem fet confiança en un tio que no funciona, perquè vol dir que ens vam equivocar. Per tant, ajudar-te. Això és el que... Bueno, doncs moltes gràcies per haver vingut, espero que us hagi sigut útil, però sobretot, ara sí, feu un esforç en juntar les mans i fer soroll, perquè el Miquel ha fet una presentació espectacular. Please.